quan facin la mitja part, mirarem aviam això perquè va tan dur. Què? Això d'aquí. Tot cruix. En canvi va durista. Aguantela. Prova, no sé si cobre. Per què se venen aquí al mig ara? Han perdut la pilota? O han fet el mig a part? Per què venen a mi? Mierda, mano. Pensaba que se había acabado. Batería. Batería nueva que se acaba de sal. Bueno, en fet. Un cuarto. Espera, espera, espera. Quan s'acabi ja la treurem. Ha caigut algú a sobre i ha sortit coix, eh? Ha sortit tocat. Però el que passa és que té un més moral que el Guerra, el tio.
Thank you.
Quan han quedat? 30 segons i 7 minuts.